Hola, benvinguts en aquest vídeo especial. Us faig aquest vídeo perquè a l'última classe parlàvem de la configuració de pàgina. I jo us deia que la configuració de pàgina, amb els coneixements que teníem fins ara, només es podia aplicar a tot el document. Temes com els marges o com l'orientació, si li donàvem a orientació horitzontal, s'aplicava a tot el document i no a una pàgina en concret. I us deia que més endavant veuríem com fer-ho a una pàgina en concret. I m'heu estat demanant, és que jo necessito ja veure com fer-ho. Doncs us deixo aquest vídeo que us explicaré com configurar una pàgina en concret, el tema de marges, el tema orientació. Fixeu-vos, agafarem l'exercici amb el qual estàvem treballant en aquesta classe i ara aquí el que faré, tinc tres pàgines. Tinc la primera pàgina amb els resums, la segona pàgina amb el capítol 1 i la tercera pàgina amb el capítol 2. El que faré serà aquesta pàgina d'aquí, m'interessa girar-la en horitzontal i per tant també potser canviar els seus marges. Si jo intento fer-ho, com us deia, amb el que sabíem fins ara, aniria a disposició i en el moment en què jo la giro, giraria tot el document. Tinc aquí, a més, com que no hi cabia, m'ha generat una altra pàgina aquí al mig. Com faig perquè això no succeeixi? Tiraré endarrere i el que he de fer és al final d'aquí d'aquesta pàgina, si activo l'espès, veuré que el que havia fet era activar un salt de pàgina. Jo reemplaçaré aquest salt de pàgina, el borro, i aquí, a disposició, el que insertaré és un salt de secció. Aquí baix, salt de secció a pàgina següent. Faig això i al mateix vinc al final d'aquesta pàgina. Elimino el salt de pàgina, vinc a disposició, a salts, i el que faig és un salt de secció a pàgina següent. Per ara està tot igual, són salts de pàgina a la pàgina següent, però ara tinc tres seccions. Mireu, aquí, la primera, si me'n vaig a la barra d'estat, faré zoom, estic a la secció 1. Si tiro més avall, això ara ha passat a ser la secció 2 i això d'aquí ara ha passat a ser la secció 3. Perfecte, és el que volia, perquè aquest tipus de configuracions s'apliquen a les seccions. I ara sí, que jo puc anar a la secció 2, que és aquesta pàgina d'aquí, ho faré al zoom perquè ho veieu, i ara quan aplico jo un canvi d'orientació, s'aplica només a la secció on jo estic ara. Si volgués, perquè hagués d'aplicar tot el document, hauria d'entrar, desfaig això que he fet, entro a les opcions avançades, aquesta icona d'aquí, i el que li dic és horitzontal, però això aplicau a tot el document. Podria seguir aplicant a tot el document, d'acord? Si tinc diverses seccions no hauré d'anar un a un fent-ho. El mateix, tres quarts del mateix amb els marges. Jo estic en aquesta pàgina d'aquesta secció i aquí puc tocar els marges. I estic tocant únicament, fixeu-vos, els marges d'aquesta pàgina. D'acord? Així que espero que ara ja hagi quedat més resolt aquest tema, que alguns em pregunteu que vull ja saber com fer-ho. Doncs us he deixat aquí la informació i ens veiem demà, seguim amb el ritme habitual del curs a les 11 del matí amb el següent classe de Word. Vinga, una abraçada.